Ye, Batiste no ve? Encara és pronte. Home, havien quedat a les 10 i ja se'n passa més d'un quart. Tranquil. Mira, ja està així. Bona nit. Disculpeu. És que després es fa tard i demà han d'anar a treballar. Adéu, gràcies. Calleu, que tinc que els dimonis me s'emporten. Que t'ha passat algo? Lo de quasi totes les nits. Com este barri és famós per allò de sense llum per culpa vostra, pues allà a la plaça, davant de ma casa, totes les nits tenim carreres de motos, motocross pel jardí, pintades per les parets i bancs, bosses de fem per terra. I la policia no va per allí? Tots coneixem el dicho, la policia no és tonta. Aixina que quan més lluny, menys faena. Per cert, l'altre dia li preguntava al meu nebodet a son pare. Pare, en Gandia també hi ha policies com es veuen en les pel·lícules de la tele? I el meu cunyat li va contestar. Clar que sí, home. No te'n recordes del dia de la cavalcada dels Reis, que anaven un fum davant? I el xiquet tocavilós, sabeu el que li digué? Ai, sí, pare, no me'n recordava. Per cert, quin susto em vaig emportar, em pensava que havien robat els joguets de l'escolta del rei. Bon, xe, avancem. Anem a lo que han vingut. Si vos pareix, passem des del llarg i estarem més tranquils, perquè amb el sarau d'ací crec que no mos entendrem. Aguarda! I això què és? Estan ensenyant per al Festival Musical Infantil. I ara què fem? Tranquils, que baixen un poquet la música. Nosaltres se sentem en un raconet i tot arreglat. Com ja sabeu, ens hem reunit perquè tenim l'emissió de la falla a 15 dies vista i encara no tenim res fet. Pues ho tenim clar. Si damunt que enguanyes el cinquantenari tenim més faena, també hem de fer la emissió? Per a quedar a l'altura d'altres anys, tampoc tenim que esforçar-nos massa. Perquè la veritat és que en este apartat sempre hem aconseguit el mateix. Carabassa! I què podem fer? Mira, jo he portat el reglament de la Junta Local Fallera. Podem veure les bases que puntuen per al premi d'emissió. Em pareix bé. Obri, pues, el catecismo i llegeix el primer regló. Anem a veure... Disposició transitòria final per tal d'adequar l'estructura de la Junta Executiva, anexe... Ah, sí, en este anexe del present reglament s'estableixen les bases per les quals es regirà els jurats nomenats a l'efecte per a la concessió dels premis que es detallen a continuació. Bases per al Premi d'Emissions Falleres. A. Realització. Això està clar. Una vegada fet, ja està realitzat. Muy bien. I lo ample que t'has quedat? Per què no? Espera't, ahir n'hi ha un diccionari. A veure... Realisme, realista, realitzat, realitzable... Així està. Realització. Acció de realitzar o realitzar-se. Ja tenim el carro en el pedregal. I ara? Espera't. Realitzar. Fer real. Dur a terme. Dirigir la producció d'una pel·lícula, d'un programa radiofònic o televisiu... I què? Lo que jo vos dia. Si el fem, ja està realitzat. Bé, Batiste, deixau. Deixem el següent apartat. Bé, dicció. Lo mateix que abans. Uns se ho podran dir en vers. Altres en prosa fer la emissió. Però no en negareu, cavallers, que les dos són dicció. Què? Es dic aborronat? On teníem esta llumbrera de lletres tan assabentat que de banderins ens haguera omplit la coixinera a poc que s'haguera preocupat? Pues jo he estat sempre així. El que es passa és que com ja n'arrepleguem molts, sempre he pensat, deixem-ne per als altres, en prova de fallera germantat, a l'anyàs! Sí. Bueno, estic veient que no traurem trellat. Continua, quin és el següent apartat? Pues el següent apartat és... C, originalitat. Este punt ja té un poc més de dificultat. No m'ho crec, si tu t'has tot molt clar. Clar, ho tinc. Si te'n recordes de les emissions dels últims anys, ha sigut l'originalitat de desenvolupar una història
acoplant les situacions de Gandia i el seu voltant, el que ha donat el premi als graueros que en el seu saber fer han arrasat. I és de més que han fet? De tot el que han sabut. La veritat és que al pobre d'Ausias Marc l'han fet baixar del pedestal no sé quantes vegades. Han aterrat visitants de totes les galàxies que arribaven en un temps futur i ens contaven el que havia passat a Gandia. Altres, somiant el que podia passar... Molt bé, Batiste. Veig que estàs preparat. Deixem un altre apartat i després ja anirem caçant-los. Este sí que és gustós. De crítica. Per això, tenim que pensar com si fórem polítics davant de la càmera o el micròfon. En ser de la posició, no cal tindre raó. Es tracta de fer la contra total i dir que tot està mal. Tal vegada, però tindrem que seleccionar les crítiques per a que no siguin de mal gust. Jo recordo les emissions d'abans que s'entraven en el barri, Gandia i les altres falles. Però això ha evolucionat tant que s'han sobrepassat les fronteres. Han arribat fins a Amèrica i de la Casa Blanca al Chicón li critiquen que la Lewinsky li tocara el saxofon. Sí. Som molts els que preferim que les crítiques es centren en el que ens queda més a prop i de la vida quotidiana retrau el personatge il·lustre que, sense tocar el palustre, mou tot el cacau. Tingueu en compte que també és com la loteria. Com critiques algun que vota amb amics en el jurat, et quedes sense nota i amb el rabo socarrat. Encara n'hi ha una altra cosa que no sé si la sabeu. La majoria dels jurats normalment no viuen les falles i si el tema no és molt nomenat, com si es parlares de fades... I amb tot això encara creieu que tindrem algun banderí? Sempre han dit que val més caure en gràcia que ser graciós. No seré jo el que el diga que no. Aleshores, jo crec que podríem anar pensant coses per a poder criticar i en una pròxima reunió este apartat acabar. Però haurà de ser pronte. Doncs a les dates que estem, en tornar-nos dos dies... De dies se'n passarem. A veure, quin és el següent apartat? Mira, este és el més llarg de tots. Valor literari del guió. I això què vol dir? A banyar, Batiste. Veig si li tires mal diccionari. Deu ser la manera de valorar com està llegit el guió. És a dir, quan més varietat de versos, millor. Dos quartetes, un alejandrino, amb un monorrino, fent pareado, amb estades amb quatre sonetos formant un terceto encadenado. Com, com? No em faig repetir-ho, que és molt difícil. Quan fem l'emissió ho sentiràs. Va, anem rematant. Quedem que, ultimant estos apartats, podrem completar l'emissió. I per què no fem una salutació a tota Gandia? I a la Conca de la Safor, que això es porta molt ara. Bé, a tota Gandia i la Conca de la Safor, convidant-los a que ens visiten en els dies de falles i celebrem tots junts nostre cinquantenari. Sí, sí, una proclama tipus pregó com el que fan el dia a la crida. Per cert, devien pensar com arreglar-ho. Sols van quatre gats. Ja està modificat. Aquest any el faran un poquet abans de la crida. I quedarà bé? A l'estiu que ve te ho diré. Escolteu a veure si vos agrada. Senyores i senyors, la falla de Corea, amb el seu cinquantenari de plantar falla sense parar, a Gandia, la Safor, i el seu barri a la festa vol convidar. Així pues, com la emissió arriba a tots els forats, aprofitem l'ocasió per a fer la invitació des dels polítics fins als parats. Dos professions d'avui en dia amb coses comuns i altres no. En les dues la faena és utopia i marca el sou la distinció.
Molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Molt bé. Va. I de la nostra presentació no voleu parlar res? I què vols que diguem? Podem dir tot el que vulguem. Pavelló dels esports, més de 1.000 persones, 58 reines de falla presents, 12 presidents de la falla, 11 comissions falleres en visita de cortesia, i al cap i a la fi, tots ens donaren l'enhorabona. Això devia ser davant, perquè el que és darrere, molts han presumit de llengua viperina dos pams larga velum. Vols dir? I per què? Doncs en el moment de desfilar nostres falleres majors, Cristina i Blanca, la banda va encetar el pas doble Paquito el Chocolatero. És clar que no era el més encertat, però algú es pareix que han volgut magnificar-ho. Cristina, Blanca, vosaltres sou nostra música. En aquest moment no en sentirem altra, i amb l'assaig de vostra presència, tot el demés ens sobrava. Tal com vos diguérem en aquest acte de nostra presentació, teniu en nostre llar vostra casa. Volem que vingueu a ella i disculpeu nostres errades amb magnificència de reina. Aleshores, tantes crítiques... No feu cas. Què sabrà el burro lo que són garrofes si en la vida n'ha menjat? Per cert, heu pensat per al proper any la que mos espera? I per què ho diu? Com tenim eleccions a la vista, tema per a l'emissió. Sí. Ah, sí. Sí, home, sí. El que passa pel meu gust és que falta una coseta. Falta una coseta? I què seria per a tu just? Que després dels mítings haguera picaeta. No crec que la picaeta siga una raó per a l'hora del vot prendre una decisió. Pues jo sí. Al cap i al fi, tots prometen el que saben mai compliran. Aixina que almenys omplis la panxa i tot això que t'has trobat. Algo de raó meneges. Perquè quan uns diuen que mig got han aconseguit omplir, altres retruquen que per faltar l'altre mig, set haurem de patir. I que mentre uns, en molt de gasto, només ne tenen la meitat, ells, en molts menys temps, segur que haurien duplicat. Vale, no escalfeu el cap. La política, per a qui visca d'ella? Pues em sembla que també hi ha eleccions per a la Junta Local. És de veres. L'altre dia en la presentació vaig sentir que ho parlaven. I quines promeses podrà fer el que vulgui així elegit? Totes les que vulguin. Això és barat. Jo vos presentaré el pressupost en pessetes i euros. Faré que tingueu banderins tots. Contratarem Santa Bàrbara per a que no plogui en Sant Josep. Construiré un local per a les presentacions de les falles, un teatre per al Ligorio Ferrer, un museu faller, banderes gratis adornaran els barris. Què? No ho fas malament? De veritat? Clar. Doncs no ho diré més, a veure si em senten i m'agarren. I vosaltres cregueu que se'n presentaran molts? No més d'un. Jo sé molta gent que diu, si estiguera jo... Clar, però bobos no estan... Una cosa és parlar, i l'altra, fer-se l'ànim de treballar per les falles, sense cobrar i amb tot el dret a que et puguen criticar. Aleshores? Allò és com qualsevol falla. Uns poquets treballant. Molts a la festa posaig de gorra. I com resulta que qui res fa difícilment podrà enganyar-se, quan venen troben tots els mals i queden com a perfectes. Vols dir que allí n'hi ha cada politicastre que és més desficassat que la música l'empastre? Cavallers, són quasi les 12 i demà matí s'han d'alçar. Si vos pareix bé, crec que caldria acabar. Tens raó. A més, estem quedant-nos confitats. Això més que un llar sembla un descampat. Doncs jo prepararé un guió amb tot el que es puga tratar per al dimecres la missió poder-la gravar. Pues bona nit. Bona nit. Bona nit. Sí, home, ja estem amb tots els anys. A última hora i la feina per fer. A veure què passa.